que ens han fet passar com institucions que representen els catalans. Primer per any. I que costa molt que la gent entengui que allò no és un Parlament de la nació catalana. Allò no és un govern de la nació catalana. Aquest ajuntament no és un ajuntament d'un poble català, perquè aquest ajuntament hi ha, després, per sobre, que hi deu haver-hi, la Diputació, la Generalitat, no sé què, després, al final, tot va parar a Madrid. I s'acabarà fent el que digui Madrid. I s'acabarà fent el que digui un jutge espanyol. Un sol jutge espanyol destinat a Catalunya, nomenat des de Madrid, farà que totes aquestes institucions acabin passant per l'aro. Això no pot ser unes institucions que ens representin. Aquest és el primer parany, que ara ja estan en minoria demogràfica, representen els empadronats en una autonomia espanyola. I els empadronats a l'autonomia espanyola, majoritàriament, no són catalans. El segon parany, quin he dit que era? El bilingüisme. El bilingüisme, a veure, parlar llengües està molt bé. És genial parlar llengües, clar que sí. I com més en parlis, millor, evidentment. Però un bilingüisme unilingüe, és a dir, que tota una comunitat sencera, que tota una nació, la nació catalana, tota una comunitat sencera, sigui bilingüe en la mateixa llengua, està fent innecessària la teva. I més si aquesta llengua té molts més parlants, té un estat al darrere, és molt més potent, hi ha moltes pel·lícules en aquesta llengua, hi ha tot el que tu vulguis en el castellà. Una pregunta que reforça el que dius. Si els membres de la nació catalana assumim que són bilingües, la pregunta és per què nassos he de parlar millor a un castellà parlant? No seria necessari. No, clar, és que no seria necessari, evidentment. La idea és que el problema és que si assumim el bilingüisme com a un bé personal, no el podem confondre amb un bé nacional. És el que deia, que individualment parlar llengües està molt bé. Ara, jo no soc bilingüe en castellà perquè jo hagi decidit ser bilingüe en castellà o perquè els meus pares de petit m'hagin dit pren castellà, nen, que això, i m'hagin apuntat. No. Jo soc bilingüe en castellà per imposició, com tots els que som aquí. Acabo amb una sola idea. No hi ha cap nació del món que tingui dues llengües autònomes. És una idea estrambòtica que els catalans no sé encara molt bé per què hem assumit durant el global. Probablement perquè ens han dit que enriqueix. Però com dic, enriqueix a nivell personal, no a nivell nacional. Totalment d'acord. Apunto un moment la tercera cosa perquè va lligada amb aquesta. La tercera cosa que deia era el model econòmic prejudicial. A veure, jo crec que tampoc no hi ha la capacitat tan fàcil d'agafar 1 milió de persones i dir, i les poso aquí. I una dècada després agafo 1 milió més de castellans i els poso aquí. No és tan fàcil. Això com s'ha aconseguit? Amb un model econòmic que és absolutament prejudicial, basat bàsicament en el turisme i la totxana, que ha absorbit una massa de població que en un moment determinat sortien de territoris de l'Estat més pobres, més empobrits, el que vulgueu. I aquí veien Catalunya com un lloc on guanyar-s'hi la vida. Però el model econòmic que teníem, que va començar en el franquisme i que no hem abandonat, i no hem abandonat perquè no hem volgut i perquè tampoc ho hem exigit als nostres, doncs fa que cada cop s'estigui absorbint més població, gent que ve a fer llits, perquè el PIB baixa. Està demostrat que un model econòmic d'un país basat en turisme i totxana fa que el PIB baixi, perquè al capdavall estàs absorbint població que ve a fer llits per 800 euros al mes. Home, doncs al final la riquesa a repartir entre molta gent que ve a fer llits per 800 euros al mes, tots són més pobres. Són faves comptades i això qualsevol economista us ho dirà. Però què fa? Primer, que ens empobreix i segon, que no parem d'absorbir població, que a tota aquesta gent que ve, si se li refot alguna cosa és el català. Els és igual. Tenim una gent que ens diu que el hard rock és fantàstic, que les Olimpiades al Pirineu, si encara tenim alguna cosa una mica catalana, vinga, Olimpiades al Pirineu perquè vingui gent a fer llits i no sé. Tenim un model econòmic que absorbeix gent que no parlarà català, que parlaran castellà
I sumat a que nosaltres ens han imposat un bilingüisme unilingüe, acabarem dirigint-nos a aquesta gent en castellà, perquè a més tampoc tenim consciència nacional. Llavors, estem en un totum revolutum que ens està conduint a l'extermini, a l'autosuïcidi. No sé si m'he explicat, Per tant, per mi són aquests 3 paranys, un model econòmic perjudicial, el bilingüisme unilingüe imposat i unes institucions que ara ja no ens poden representar perquè estem en minoria demogràfica. I un apunt extra al tema del bilingüisme. Per què hem comprat el bilingüisme? Quan cap nació del món és bilingüe. Les nacions normalment tenen una llengua perquè tenen una cultura que va lligada a una llengua. És el lògic. Hem comprat el bilingüisme, almenys durant els últims 40 anys, per allò del mal menor. Allò del peix al cubisme de Convergència és molt català. És a dir, a nosaltres ens amenacen. Hem passat uns anys de dictadura on el català estava totalment anul·lat, on no es podia fer moltes coses en català, on era una cosa de casa, i de sobte et deixen parlar en català. Però la condició és que també parlis castellà. I tu dius, bé, és el mal menor. I amb el mal menor no te n'adones que si segueixes parlant castellà estàs dient-li a l'altre, jo parlaré català, però tu no cal. I amb el tu no cal arriba allò de no t'entiendo i tu acotant el cap per parlar-li en castellà. Per això hem acceptat el bilingüisme, perquè els catalans som adeptes als acords de mínims. Si aconseguim una miqueta, ens en passem el que faci falta. Quan en realitat les nacions exitoses són les que es planten. Són les que es diuen, no, jo vull el meu, i ho vull gratis, perquè m'ho mereixo, perquè em toca, perquè hi tinc dret. Els catalans no hem sabut fer això i és hora que comencem a fer això, perquè si no, quan ho vulguem fer, ja no podrem. Aleshores, és el moment aquell de plantar-se i dir el que deia ell que va fer Flandes, de dir, no, és que no t'entenc, que sí que t'entenc, però no et vull entendre, com tu a mi. I si tu tens dret a dir que no m'entiendes, jo tinc dret a dir que no t'entenc. Perquè no, em dóna la gana. Perquè la teva llengua no la necessito per res. No defugir el conflicte. Exacte. Hi ha un conflicte. I és que no podem fer veure que no existeix. Abracem el conflicte. Això no vol dir que si algú a la seva feina ha de fer alguna cosa en castellà, no vol dir que no l'hagi de fer i hagi de tenir problemes a la feina. No, evidentment, entenem el que estem dient. És a dir, en contextos en què no hagis de fer servir el castellà, no el facis servir. Si a la feina has de fer alguna cosa en castellà, no has de perdre la feina per la pàtria, de moment. Considerem el castellà com el que és. Ara, quan surto de la feina, si em trobo algú pel carrer i em diu, què hora és? Ai, no t'entenc. I a vegades hi ha maneres elegants de fer-ho, perquè probablement en el 80% dels casos, si en lloc de dir no parlo castellà o no t'entenc, dius, ai, perdona, ho pots repetir que no t'he sentit bé i li dius en català, en el 80% dels casos probablement l'altra persona canviarà el català. Hi ha grates sorpreses, I això és una manera elegant de fer-ho. Potser hi haurà un 15 o un 20% que dirà habla bé, Cristiano. Doncs ja l'engegaràs a cagar, però en el 80% dels casos, fent-ho de manera elegant, us en sortireu de no parlar castellà. Però estareu fent el català necessari a la vostra terra. Que al final és considerar el el castellà, com el que és, una llengua estrangera. És a dir, aquí, qui més qui menys, doncs qui no parla anglès parla francès i qui no ha après alemany i qui no ha après xinès. Tothom sap alguna llengua, però no és teva. Tu saps que no és teva. I aleshores tu vas a treballar i necessites l'anglès per treballar, doncs treballes en anglès. O t'agrada veure pel·lícules en versió original, doncs en aquell moment fas servir l'anglès. O resulta que tens una amiga a Washington DC, doncs molt bé, en anglès. Fantàstic. Per això està l'anglès. És una llengua per parlar amb qui no parla català. Doncs el castellà també. El castellà serveix per a aquestes coses. És útil, ningú diu que no sigui útil. Perquè és aquell argument de ¿cómo no vas a querer hablar castellano si es una lengua que hablan 500 millones de personas? Diu, bueno, perquè no tinc socis comercials a Bogotà. És així. És a dir, si jo visc a Catalunya, si els meus amics, els meus parents, la gent amb qui treballo, els clients del meu negoci són catalans, a mi com si el parlen 6.000 de milions de persones al castellà. No m'és útil. No m'és útil, no el necessito. I si en un moment donat el necessito,
No et preocupis que el faré servir. Jo a Salamanca no hi vaig a parlar en xinès. Si vaig a Salamanca parlo en castellà. Ja que el tinc, escolta, aprofitem-lo. Però a Salamanca, on no l'he de fer servir és aquí. I com que no necessito fer-lo servir, doncs no em dóna la gana. Com no faré servir l'anglès. Que no perdem el cul cada vegada que detectem un accent. Mira, la seva parella és americà i no li parlen en anglès, li parlen en castellà. Que també és una mica absurd si tu vas a mirar. Perquè això es fa amb un anglès o amb un senegalès que dius, ho sabeu que a Senegal es parla francès i no castellà? És a dir, no li esteu fent cap favor? Però bé, és aquesta mania que tenim, no? Doncs deixem de tenir-la. El castellà és una llengua estrangera, com l'anglès, com el francès, com el xinès. Si la sabeu i la voleu fer servir en un moment donat, fantàstic. Però no la feu servir sempre, que no és la vostra. Mira, ja ho diuen els d'Hablemos Español. No os dejéis perder la lengua, que és part de vostra personalitat. Doncs apliquem-nos-ho. Aprenem de l'enemic, que en sap bastant més que nosaltres en això. Una cosa, a veure, anava l'any de Maria, resulta que totes les fórmules dominades eren en anglès i que de 3 va i posa per fer en anglès, però després ho subtitula tot i tot en castellà. Sí, va fer un post a Twitter de traduir els títols de les pel·lícules en castellà. I dic jo, a l'anglès no és la meva llengua original, com tampoc ho és el castellà, és la meva llengua. Ningú ni l'altre pensar, per tant, per què tradueix el castellà? Ho deixin en anglès, no? Exacte. Que potser ens donaran, podem aprendre, no? Podem aprendre una cosa nova, potser és una llengua. Això és una de les baranys que també estem creient que els mitjans de comunicació estan en aquell punt que ho poden girar tot. Però més que nosaltres com a cas com parlants, seguim parlant. Hem d'estar molt amatents amb tot això. Que va lligar poder el tema de l'autonomia de les institucions. Les institucions realment són les institucions catalanes, tenen un pes i com a mínim les sabien complir. Les sabien complir quan passaria els supervisors en personats i quan diu que el català no té de ser el ciutadà que vagi d'anunci no té la carta català. No. Tu com a institució no pots traslladar el problema al teu ciutadà. Tu com a institució has de vetllar perquè el ciutadà té els drets que ha de tenir. Tu com a institució has de tenir els drets. Però hi ha regulacions. No té per què ser el ciutadà. Hauria de ser la institució. I no una mica lligat amb el que deies. Primer, institució, una institució autonòmica. Segon, el bilingüisme. I tercer, ha sigut la causa del problema d'alguna manera. L'expressió demogràfica. Això és una cosa que també se n'ha de parlar, que no és racista, perquè parlar de demografia no és racista en cap lloc del món i Catalunya està patint l'explosió de demografia més alta que hi ha cap estat del món. En números. I és una problemàtica que fa 10 anys s'està parlant. Nosaltres tot just comencem a parlar ara. Per tant, són coses que s'han de parlar i se n'han de parlar precisament per això, perquè jo crec que és comunitat. Tenim alguna altra pregunta? No, jo l'única cosa que volia preguntar és on deixeu els nostres polítics? En quina posició la deixeu? Perquè teòricament serien els que tinguin de tenir les solucions a aquests problemes. Tu mateix. A veure com... Què he de dir ara per ser polit? No siguis polit. No puc ser No hem polit. vingut a ser polits, David. Els nostres polítics. Mireu, qualsevol persona que tingui un salari espanyol, qualsevol polític assalariat per Espanya, que viu de l'autonomia i que en viu tan bé i que tenen sous de 120.000 euros l'any, 130.000 euros l'any, oblideu-vos que aquesta gent faci alguna cosa per la pàtria.
Em sap greu ser dur, Dona, n'hi ha un piló, I tant, és el que he dit abans, que els catalans, un dels paranys, som dependents de l'autonomia, perquè hi ha molta gent que en viu. Però, esclar, tu digues a aquesta gent que han de fer la revolució i fer una independència i trencar totes aquestes estructures i totes aquestes guinguetes de les quals viuen i viuen tan bé. I que estan en la seva... deia que ho faria. Esclar, perquè els votessis. Què vol dir això? Que ens han estat enganyant. Evidentment. I que encara ens enganyen. I que ara que vindran eleccions ens tornaran a enganyar. La independència, no, em sap greu, però no es fa només des del Parlament Autonòmic espanyol. I potser no es fa des del Parlament Autonòmic espanyol. No només, no, és que potser no es fa ni allà. Ara, si voleu veure el Parlament com una cosa utilitària, mentrestant, per, mira, votem una cosa alternativa per treure vots a les Tres Maries processistes. Endavant, voteu l'alternativa que vulgueu per treure vots a les Tres Maries processistes. Però bàsicament per una cosa, no perquè ens portin a la independència, que no ens hi portaran, sinó perquè treure vots a les Tres Maries processistes és treure'ls el poder sobre els mitjans de comunicació i, per tant, treure el poder sobre el control del discurs independentista. És l'única cosa interessant que podem fer a les properes eleccions. Que perdin el control dels mitjans de comunicació. I això vol dir que perdin el control del relat independentista, perquè tot el que toquen ho perverteixen. Agafen el concepte d'autodeterminació, que és un concepte que pertany als pobles. L'ONU diu que l'autodeterminació és una cosa que pertany als pobles. I et diuen que això pertany a una comunitat autònoma i que ens hem d'autodeterminar i que el que fa 80 anys que hi és i no diu ni bon dia, també ha de decidir si els catalans hem de ser independents o no, hem de ser això o hem de ser allò. Tot el que toquen ho perverteixen per portar-ho cap a la via morta. Tot, tot. I per tant, els hem d'escombrar perquè perdin el poder sobre els mitjans de comunicació i perquè puguin controlar el relat independentista i fer-nos pasturar cap on volen pels seus interessos. Em sap greu ser dur, perquè potser hi ha molta gent aferrada encara a tota aquesta gent. I tots venim d'allà. Però... Perdoneu, però és que ni els d'aquí... Ni els d'aquí, ni els d'allà, ni vindrà no sé qui de Bèlgica amb un cavall alat i un unicorn de color rosa i pum, no haurem de fer res i demà serem independents. No. Bé, és que el problema és aquest. Greu, però no. Penseu la independència que ens han venut i penseu per què. Quan tot va començar, ara no en parlarem dels llibres del segle XIX sobre el nacionalisme català, sinó quan tot aquest procés va començar en un poblet petit de la costa catalana on es va juntar una sèrie de gent, alguns dels quals polítics i alguns no. I va ser una cosa popular. Va ser una cosa que va sorgir des de baix. Perquè fins i tot l'administració municipal jo la considero de baix. No són polítics, però no és el mateix. Sabem que als pobles no votes al partit, votes a la persona a la que coneixes. I per tant, l'administració municipal la podem considerar una mica al marge de tota aquesta... de tot això. Però allò va començar allí i es va extendre de poble en poble, de comarca en comarca, a través de xarxes de gent que simplement s'aixecava i deia anem a fer alguna cosa. Jo hi vaig ser, jo me'n recordo les consultes, sí, hi havia polítics en l'organització, hi havia activistes en l'organització, però sobretot hi havia gent normal que es passava unes hores fent allò. Què va passar? Allò va tenir un èxit important pel que era. Sí, podem dir, va votar poca gent i tot el que vulgueu, però tal com es va fer, amb la velocitat que es va fer, sense els mitjans amb què es va fer, va tenir èxit. I de sobte els polítics veuen un moviment que els hi ve a sobre, com un tren, i diuen o m'hi pujo o em xafa, no hi ha més. Aleshores, què va fer l'Artur Mas? L'Artur Mas va intentar escapar d'això plantejant un pacte fiscal. Siguem realistes, en aquell moment moltíssima gent un pacte fiscal hauria dit, ui, això és meravellós, fantàstic, Espanya ens estima, Espanya ens respecta, anem cap aquí. I Espanya va ser prou estúpida per dir que no. Això també és així. A partir d'aquí, el procés ha sigut un salt endavant constant
en el qual es prometia, s'incomplia, es prometia, s'incomplia, però sobretot es venia una ficció terrible, que era la independència sense esforç. Un dia ens n'anirem a dormir espanyols i ens aixecarem tots amb un DNI català a la butxaca. Era així. Gratis total. Voteu-nos i farem la independència. Com la farem? No ho sé, d'alguna manera, però la farem. I vosaltres no haureu de fer res, no haureu de patir, no haureu de fer absolutament res. Això és literal, eh? Jo recordo en Turull, abans del 2017, anant per fer conferències. Recordo aquestes paraules del senyor Turull, així, eh? No heu de fer res, catalans! Vosaltres tranquils, només heu de sortir a votar i ja està. Ah, collons, i fa 300 anys que som aquí i resulta que es fa així, votant i estar i anant a dormir? Era tan fàcil. Aleshores, això que ens estan venent ens ha de fer pensar que ara que això ja s'ha demostrat que no és així, que no ens n'anirem a dormir espanyols i ens despertarem catalans, si la seva teoria i el que ens han venut no val, ells tampoc. Llavors, la pregunta era on deixeu els polítics catalans? Ell és polit, és educat, jo no. En el millor dels casos, jubilats sense pensió. I en el pitjor, no ho sé, deixeu volar la imaginació. Però en el millor, aquí, fora. Fora. Perquè una gent no patiu, que t'han venut... Jubilats ja han embossat... Sí, no, ja tenen, estalvis en tenen, no es moriran. Tranquils, que un plat de llenties el tindran. I aquesta gent que porten 12 anys o 10 anys, o els que siguin, depenent del dia que entressin al Parlament, dient-nos mentides i venent-nos una cosa que era impossible i que ells ho sabien, això és important, nosaltres no ho sabíem, ells sí. Nosaltres crèiem, aquí tots hem sigut enganyats, alguns més anys i altres menys. Hi ha gent que encara es desperta ara, hi ha gent que encara no s'ha despertat però també ho farà, donem-vos temps. Però ells sí que ho sabien, ells sí que sabien que allò que estaven venent era mentida, que no funcionaria, que no es feia així. Doncs aquesta gent ha d'anar fora. La manera de fer-los fora és complicada, no tenim solucions màgiques, però han d'anar fora. I preferiblement és això, fora i sense xupar més de la cosa pública, diguéssim. Res de pensions vitalícies ni d'endoll ja no sé quina elèctrica. Fora vol dir fora. I això en el millor dels casos. Quan em fico a imaginar, m'imagino altres coses. Però almenys això. Vull dir, ja et dic, no hem vingut a ser polits. Ell ho és de natural, però no hem vingut a ser polits. Bàsicament perquè... No, i això va de sèrio, això és seriós. Sabeu per què després d'un enganyador, i dic enganyador per no dir coses més gruixudes, en ve un altre, i després un altre, i després un altre? Perquè enganyar la nació catalana és gratis. I això és un problema. No hi ha cap marca a la nostra història recent, cap línia vermella, cap fet històric que digui «Ei, aquest poble se l'ha de respectar perquè si s'enfaden...» Els francesos ho tenen, van tallar caps, no? Bé, nosaltres no n'hem tallat ni un. És més, ens enganyen durant 10 anys, ens fan pasturar amunt i avall, sí, farem, la declararem cap aquí, cap allà, no sé què, estructures i no sé quines coses havien fet, i els tornem a votar, i els premiem, i els hi donem sous, i els hi donem poltrones, i els hi donem espais en els mitjans de comunicació. Això fa que després en vingui un altre a aprofitar-se'n, i un altre, i un altre, i un altre, i al final acaba de ser una nació d'una gent que està aquí, que es deixa enganyar, i uns enganyadors que per enganyar viuen molt bé i que cobren molt bé. Com voleu que no s'acabi això? No sé si... I he intentat ser polit, Però no pot ser gratis, enganyar. No poden anar pel carrer d'aquesta manera que van, que ningú els hi diu res. Per coses menys greus en altres països els apedreguen. Això és així. Nosaltres no estic suggerint apedregar ningú, no sigui que això quedi gravat i aleshores ja sabem què passa, no? Però estic dient que aquestes coses a altres països passen. Per què aquí no passen? Doncs perquè ens hem acostumat massa a fer cas de tot això, de tota aquesta gent. A més, una altra cosa, perdoneu, tots aquests partits tampoc no tenen això que dèiem, no? De despertar la consciència nacional. També els ho hem d'exigir, això.
Per què no ho fan? I tampoc pot ser que el que estiguin fent espanyolisme i encara els votem. Per què estan fent espanyolisme, perdoneu? Hi ha ajuntaments a Catalunya governats per Junts, per Esquerra o per la CUP que teòricament són independentistes i que teòricament volen alliberar Catalunya i aquestes coses que diuen que volen fer, però que si mireu programes de festes majors i això, fan circ en castellà pels nens, contracten grups castellans, obres de teatre en castellà i fan una programació per castellans. Dius, ostres, però no sou tan independentistes, no tenen consciència nacional i, a més, fan això en els seus pobles i els militants dels seus pobles no passen comptes amb ells, no els diuen, ei, que jo t'he votat perquè defensis la llengua i tu m'has fet una programació de festa major en castellà, amb grups castellans, música castellana, un circ pels nens en castellà i això, agafeu programes electorals i agafeu programes de festes majors i veureu que no m'ho invento pas. És a dir, tenen consciència nacional zero. Els hi ve un periodista espanyol a dir pots fer aquesta mateixa declaració en castellà per la Telecinco? I sí, i fan la mateixa declaració en castellà perquè la Telecinco no hagi de subtitular-los. De manera que la imatge que exporten de Catalunya és una Catalunya completament castellana. I quan ve l'andalús aquí treballant en un bar a fer la temporada d'estiu es pensa que parlem català per tocar la pera. Perquè, clar, la imatge que hi ha de Catalunya és que aquí parlem tots espanyol. Tenen consciència nacional zero i això, evidentment, es transmet també a la població. De que ser català és una manera de ser espanyol, que aquí el que escoltem són músiques espanyoles, circ en espanyol, mirem teatre en espanyol i que ens passem el dia parlant en espanyol i que això del català no serveix per res. Això és el que fan aquests partits. No sé si es veu, o si no hi esteu d'acord m'ho dieu, però fan això en els ajuntaments on governen. I control del territori també és això, que allà on governen els independentistes actuïn com a independentistes. I actuar com a independentistes no és demà la declaro. No, vol dir també això. Vol dir contractaré grups de música catalans també perquè aquests grups de música catalans tinguin feina i tinguin més ingressos i puguin continuar existint grups de música en catalans i obres de teatre en català. I perquè els espectacles infantils siguin en català i els meus fills puguin anar a veure coses en català i no s'hagin d'espanyolitzar des dels 3 anys. I puguin viure com a catalans, d'una manera normal en el seu país. Una cosa que cap català ha experimentat. Cap català viu sap què és viure d'una manera normal en el seu país. Viure sense pensar en algun moment del dia això ho diré en castellà perquè o això no sé què. Viure res. Viure com un nacional en un país que és el meu. Això cap català viu ha tingut aquesta experiència. Això és criminal, No sé si esteu d'acord, però pot semblar molt exagerat, però és criminal. Volia preguntar, sota el vostre punt de vista, si creieu que els catalans vivim en democràcia. Si els catalans vivim en democràcia? No. Perquè la democràcia és el poder d'un demos. Demos, un poble. Els catalans estem sotmesos a una majoria demogràfica de no catalans. És a dir, democràticament s'ha votat en un Parlament que el català no sigui l'única llengua oficial a les escoles, no? Quina democràcia vivim? Això ho han decidit castellans, que són majoria. Els catalans no estem en democràcia, estem sotmesos a la decisió de membres d'un altre poble. Que això porta al fet que, en realitat, quan abans dèiem el Parlament ens representa a nosaltres, però també no és veritat. Això també ha intentat ser polit. El Parlament de Catalunya... Jo soc molt polit, Sí, és molt polit. Soc polític. És la part bo, el poli bo, sabeu? Jo sóc el poli dolent i el que jo dic és que el Parlament de Catalunya no ens representa a nosaltres. El Congrés dels Diputats no ens representa a nosaltres. Cap institució de les que tenim i li diem les nostres institucions ens representa a nosaltres. Perquè nosaltres, com a subjecte polític, no existim. És a dir, el que dèiem d'un cens o el que dèiem de la identitat nacional significa
que tu no ets un ciutadà de Catalunya. Tu ets un català que viu a Catalunya. I com a català que viu a Catalunya, o a València, o a Mallorca, o a la Xina, no et representa ningú. Perquè no hi ha ningú que pugui representar-te. Hi haurà algú que potser representa algun dels teus interessos. Defensen la teva llengua o proposen millores laborals que t'afecten, sí. Però el còmput de la comunitat cultural, de la nació cultural catalana, no la representa ningú. Perquè no hi ha manera de representar-la. Perquè no pots triar representants si no estàs censat, comptat i sobretot definit. Si no dius jo sóc això i sóc així. I els que són així són com jo i som del mateix grup. Aleshores pots estar representat. Clar, en el Parlament de l'Espanya republicana, en el Parlament català de l'Espanya republicana, estaves més representat. Perquè com que la majoria de gent que vivia a Catalunya era catalana, la majoria de polítics que anaven al Parlament eren catalans i per tant el que es parlava allí era català. Fins a cert punt. Hi havia ideologia, hi havia de més, però se respectaven uns interessos dels catalans. Avui en dia, en la minoria en què estem, no ens representa ningú. I per això les institucions poden ser una eina, es poden utilitzar, es poden intentar recatalanitzar fins a cert punt, molt bé, però en cap cas ens poden representar plenament, perquè si no existim com a subjecte polític no podem tenir representants. Per això, el que dèiem, l'autonomia i les institucions són una trampa també molt gran, perquè la gent creu en les institucions. I això, i no només en les institucions a nivell Parlament. Quants cops hem sentit la nostra policia en lloc de la... És a dir, hi ha la policia espanyola, nacionals i guàrdies civils, i la policia catalana, que fa el mateix, però porta una bandereta. Hi ha els jutges, un jutge català. Dius, no, el jutge català que aplica les mateixes lleis que l'altre i segueix la mateixa lògica que l'altre, per molt català que sigui, per molt que sigui votant de Convergència des de l'any 81, segueix sent un jutge espanyol. A nosaltres, com a catalans, ens peguen policies espanyols, ens detenen policies espanyols, ens jutgen jutges espanyols, ens tanquen en presons espanyoles i si algú diu és que des del Parlament és que no haurien d'estar tancat, aquell també és un polític espanyol, per molt català que pretengui ser. Perquè ell potser com a persona és català, però com a polític no. I això és una cosa en la que també s'ha de reflexionar. Que tot això és nostre, però d'aquella manera. El moment de la veritat. I això és esperançador, Sí. Que estiguem aquí aquestes hores parlant, aviam, com ens ho fotem per ser independents? Home, això és un poble que vol les coses, home, esclar. Si no, què fotem aquí? Clar, això és que aquí, aviam com ens ho fem per ser, clar, aquí, cap allà, quina solució té això? Jo, tenim preparada, que ja us havia comentat, tenim preparades unes preguntes que a totes les conferències farem en els ponents. D'acord? La primera ja sé el que me contestareu, però la faig, que quedi gravada, perquè si després faig tants de dies que... Primera pregunta. Considereu en el vostre àmbit d'acció, d'interès o de negoci o en el dia a dia que Catalunya està colonitzada per Espanya? Sí. Sí. Considereu que l'eina imprescindible per assegurar la supervivència com a nació i créixer en els diferents àmbits econòmics per assegurar millor el benestar dels catalans és tenir el nostre estat? Sí. El nostre? Sí, clar. No el de l'autonomia. El nostre. El dels catalans. Considereu que amb les polítiques que s'estan fent a Catalunya és previsible que estiguin encaminades a crear un estat pels catalans? No, No. de cap manera. Considereu que els polítics actuals voldran fer un gir cap a polítiques que s'enfoquin cap a crear el nostre estat? No.
Considereu que els polítics actuals treballen per implementar la independència votada en el referèndum de l'1 d'octubre? No. Considereu que sense un gir copernicà de la situació a Catalunya, la vida en un futur pròxim serà en català, millorarà el benestar de la gent i serà segura? No. No, serà en castellà. No millorarà el benestar de la gent. Doncs aquestes són les preguntes. Està molt claríssim. Moltíssimes gràcies a tots. Esperem que les properes conferències siguin igual d'interessants que aquesta. Ens heu deixat a tots bocabadats i bé, molt agraïts per estar aquestes hores amb nosaltres i per tenir aquestes ganes de tirar endavant la Universitat Catalana. Moltes gràcies. Gràcies per la invitació. Jo vull afegir una cosa més que l'hem dit més o menys, però la vull dir amb claredat. En relació a la pregunta que s'ha fet d'aquí, dels nostres polítics i per què fan el que fan i en quina posició els deixem i tot això. Sabeu per què fan el que fan? Sabeu per què no fan un discurs obertament nacionalista? Per què no fan coses obertament per als catalans i estan sempre allò... Parlem en català, però també fem declaracions en castellà i quedem bé, perquè els catalans som minoria. I els polítics volen guanyar eleccions, perquè de les eleccions en viuen de les eleccions, de guanyar, dels vots, dels sous, de les poltrones i de totes aquestes coses que els hi regalem cada vegada que els votem. Aleshores, per tenir això, no poden comptar només amb els catalans, perquè sent un 30, 35, 36% de la població de Catalunya, no poden tenir majories als ajuntaments, a la Generalitat, al Parlament, aquestes coses. No poden tenir majories i tenir tots els sous que aspiren per col·locar tota la gent que han de col·locar i l'amant, que pel dimarts em va molt bé tenir l'amant aquí, per tot això que fan. Aleshores, què fan? Fan discursos per agradar també als castellans. Com un partit pot fer un discurs obertament nacionalista i després anar a demanar el vot a segons quins barris de l'Hospitalet? Oi que no? Doncs si vol tenir també vots a l'Hospitalet, ha d'agradar als castellans que viuen a segons quins barris de l'Hospitalet i del Cornellà de Llobregat i de tots aquests indrets. I de tots els pobles que hi ha. Cada poble hi ha el seu Bellvitge, perquè ens entenguem. Per això els tenim sempre allà, que no sabem ben bé si treballen per nosaltres o no treballen per nosaltres, perquè han d'agradar als castellans. I aquesta és la realitat. Jo no sé si la identifiqueu i dieu, ostres, és veritat això que diu. És la realitat. Per això, cap partit que aspiri a l'autonomia pot fer un discurs obertament nacionalista. Perquè només amb el nacionalisme català, fent un discurs que interpel·li només els catalans, no tindran mai majoria. Mai. No passaran dels 10 escons, 11... Depèn, si anem baixant, cada cop aspiraran a menys escons. Llavors, clar, han d'agradar als castellans i es aniran adaptant a la demografia que tinguem. Si la demografia cada vegada és més castellana, al final què tenim? Partits que t'acabaran dient Viva Espanya. Clar que sí. I ho veiem, Del 2017 ençà no heu vist una transformació? Una espanyolització? És que han d'agradar als castellans. En depenen. No sé si estic ferint algú, em sap greu, però... No, a veure, aquí aquestes conferències seran debats i seran perquè la gent s'expressi, perquè veiem tots els punts de vista de la gent i d'altra manera de pensar. Això ens enriqueix a tots. I és una manera de debat. Tots els països democràtics que tenen estat, abans de fer res, hi ha uns debats en la població. Hi ha uns debats, igual que nosaltres hem de debatre. Després es prenen decisions, i l'estat pren decisions. El problema que tenim nosaltres és que nosaltres som molt rics en debat, amb idees, però mai arriba al debat que realment volem nosaltres, en les accions que farem. Nosaltres mai arriba a cap, perquè tenim un estat que està colonitzant Catalunya. I por, i tenim por, i ens hem de desfer de la por, perquè els catalans sempre tenim l'excusa per no fer res. Sí, potser... A l'època Pujol, oi que bé, això del català ja ho tenim salvat, la immersió lingüística i tot, ja està, ens podem tombar aquí mirant el sol que no hem de fer res. I ara, el risc d'això és pensar, ja ho tenim tot perdut, colonitzats fins al moll de l'os, ja està, no fem res, perquè com que ja no té solució no fem res. Sempre trobem l'excusa per no fer res.
I també una mica el missatge és, té solució, la situació actual té solució. Encara no som prou minoritzats com per no tenir... Podem fer coses i això té solució. Si perdem la por. Per una raó, perquè també els catalans encara estem situats a llocs estratègics de l'autonomia. Encara estem a l'administració, encara hi ha professors als instituts que són catalans, encara hi ha bombers, encara hi ha policies. Estem a llocs estratègics de l'autonomia que fa que l'autonomia funcioni també gràcies a nosaltres. Però si un dia els catalans organitzats decidim fer impracticable l'autonomia, ho podem fer perquè encara tenim prou massa crítica com per fer que l'autonomia no funcioni. I en aquell moment podrem fer la independència. Per tant, Enteneu què vull dir? No estem encara prou És fàcil, desplaçats, David. no estem encara prou desplaçats com perquè Espanya pugui dir puc prescindir dels catalans, els tinc aquí en una reserva. No, estem situats a llocs com perquè l'autonomia funcioni també gràcies a nosaltres. Si un dia no col·laborem, l'autonomia és impracticable i aleshores fem un estat. I per això és necessari el que diu la Xus. El debat és necessari perquè la gent ara mateix no sap el que ha de fer si no li diuen el que ha de fer. Perquè estem acostumats a que ens diguin el que hem de fer. Però si perdem la por, debatem, aprenem, veiem el que els altres pensen i ens acostumem a pensar per nosaltres mateixos, ara sonarà molt podemit això, però podem. Realment podem. Només ens hem de convèncer que podem. I jo crec que aquest cicle de xerrades i moltes xerrades que venen després de nosaltres i que són realment molt interessants poden ajudar a convèncer la gent de que es pot. I si es pot, per què no fer-ho? És simplement això. Gràcies de ser aquí tothom i creem consciència nacional per poder guanyar un dia. Visca Catalunya! Quin reprisme has agafat al final. Una nova xerrada. Ja sabeu que els cossos de l'ANC tenim el tema de la llista cívica, vindrà la presidenta de l'Assemblea i vindrà el secretari nacional que es dedica a lo que és la llista cívica de l'Assemblea. El dia de l'Assemblea seria de l'Arca, el ministre està explicant tot el projecte. Encara han anat bastant bé. Sí. Bueno, Gràcies. no, som d'aquí. I jo soc tècnic de so,